Quan estàs cara al foc, entre l'adrenalina i la prudència, perquè n'hi ha moltes vegades que paga la pena eixir de l'incendi perquè t'estàs jugant la vida i segurament no vas a fer res en aquest punt concret i s'ha de reformular l'estratègia. El que ens fa falta és inversió directament, tant en els serveis d'extinció com en la prevenció. S'està cobrant 1.500 euros per treballar de bomber forestal. Per a mi és una vergonya. És una vergonya. De clar, amb el president de la Generalitat porta un any i mig mentint sobre coses que hem acordat i diu que estan ja operatives i és una completa mentida. Li repercutirà a la gent. Nosaltres arribem on arribem, som treballadors i treballadores i farem tot el possible, però no som superherois. Estem en el focus del canvi climàtic, ens va pegar hòsties com ens estava pegant ja i de forma molt més greu. Si no ho fem nosaltres, no sé qui ho farà. Així clar i ras, no tenen ni puta idea de res, o sí que tenen idea, però el que volen és... On abans hi havia vida i boscos verds, ara sols queda cendra i silenci. La ciència ja fa anys que avisa. Espanya camina cap a la desertificació. I què fan els nostres governants? Mirar pels seus interessos, fer contractes milionaris a empreses amigues i sovint fan projectes que no tenen res a veure en la protecció del nostre territori. Cada any els estius són més intensos i es fan més llargs. Els incendis arrasen cada vegada en més hectàrees. Enguany, concretament, quasi 500.000 d'hectàrees que tardaran molt de temps en recuperar-se. No tan sols són els boscos, podria ser la teua casa, els records de la teua família o inclús els mitjans de vida del teu poble. I sabent tot això, què farem quan ja no ens queda res per a salvar? Avui parlem amb una veu que viu la realitat del foc des de dins, Miquel Ferriz, bomber forestal i sindicalista. Ell sap de primera mà el que significa jugar-se la pell per defendre el que encara ens queda. Miquel, moltes gràcies per estar aquí i concedir-vos aquesta entrevista. Com vas decidir dedicar-te a bomber forestal? Conta'ns un poquillo aquesta professió. Bueno, jo havia estudiat un grau superior del món forestal, sobre el món forestal, sempre m'ha agradat la muntanya i demés, i bueno, treballava de jardiner molt de temps també i ho hem amat en la família, però m'agradava molt la muntanya. Però no era una vocació inicial, jo sempre ens deien a l'estiu, entreu a treballar de bombers forestals que necessiten gent, i jo pensava, jo veig foc a la muntanya i me'n vaig, o sigui, ni de conya, així de simple. Però bueno, sí que vaig entrar un estiu, m'ha agradat molt, la feina era una feina que sentia que feia alguna cosa per el medi ambient i per la resta de gent, i a més que m'agradava, aquesta adrenalina i tindre una sensació de gratificant quan t'eixien les coses bé, i a partir d'ahir vaig començar l'estiu i a poc ja fins a estar tot l'any. M'has comentat que estigués en els incendis de Lleó ahir. Com és viure estar enfront de les flames? Com és viure ahir, estar apagant el foc davant de l'incendi? Sí, bueno, vam estar 3 dies nosaltres, la meva unitat a l'incendi, el meu torn a l'incendi de Lleó, després van haver relleus i tal, i bueno, igual que hem viscut així altres anys, són moments quan n'hi ha incendis tan grans, per exemple el de Lleó tenia 120 quilòmetres de perímetre, això és enorme. Són moments de molt de caos, perquè sobretot afecta poblacions i ja no estem parlant exclusivament d'un incendi forestal, estem parlant que afecta la seguretat de municipis i de gent. Són moments de caos, de tensió i de feina sense parar, perquè vols tallar l'incendi en el flanc, en el costat que a tu te toca. I bueno, moltes vegades no és la cosa la primera, però bueno, vam tindre la capacitat de poder extingir aquella zona i tancar l'incendi. I bueno, la sensació sempre és un poquet entre quan vas a un incendi forestal, a l'expectativa al principi, perquè pots veure la columna de fum, ja te pot dir un poc com va la cosa, però primer l'expectativa, en eixa adrenalina, i després ja quan estàs cara al foc, entre l'adrenalina i la prudència, perquè n'hi ha moltes vegades que paga la pena eixir de l'incendi perquè t'estàs jugant la vida i segurament no vas a fer res en aquest punt concret i s'ha de reformular l'estratègia. Quines són les conseqüències immediates que es viuen, ja no sols als boscos, sinó també als pobles i a les persones que viuen a prop d'on s'ha ocasionat aquest incendi? Bueno, és dur per a la gent que viu als municipis rurals perquè les conseqüències són que perds
dècades d'història, o dècades o segles, depèn. Aquí al País Valencià és que s'ha cremat pràcticament tot més d'una vegada, no? Durant la història s'ha cremat moltíssim. Però bueno, és una pèrdua molt important perquè la gent perd el seu paisatge, la gent perd la seva història. La gent inclús té problemes, aquí al Maestrat igual no, perquè no arriba el bosc als pobles, però poden perdre les seues cases, és una qüestió de seguretat. I bueno, pues és un tràngol molt dur els dies dels incendis, però és que després, quan s'apaga tot, la gent continua convivint amb tot el seu territori cremat, i això és una problemàtica i és molt complicat per a la gent que viu als municipis. Sí. Tal qual. Al final també, potser els seus mitjans econòmics, no? Si la gent de normal afecta al medi rural, als poblats que estan al medi rural, molta gent se dedica al camp, també ho perden tot això, no? Sí, sí, evidentment, afecta a l'economia d'un municipi, no només al camp, sinó que molts pobles del País Valencià viuen del turisme. Fa uns anys se va cremar la zona de Montanejos, tot allò, i allí viuen molt del turisme. Se pot mantindre, sí, però no és el mateix tindre un terme tot cremat que tindre un terme verd i en la muntanya per a fer les activitats que toca. O sigui, afecta a molts estrats tant de l'economia com de la part social, i és una problemàtica molt grossa. Anem a parlar un poquillo ara, Miquel, de la precarietat que viu els bombers forestals, que com és possible que qui es juga la vida cada estiu front al foc i treballa amb sous baixos, en contractes temporals i equips insuficients, mentre després empreses privades facturen milions gràcies a la gestió dels incendis. Sí, a veure, el tema d'empreses privades no és el cas, perquè així en el Botànic van passar d'una empresa semipública, però bueno, que també va per beneficis, van passar d'aquesta empresa semipública a la Generalitat directament. Van millorar en aquest aspecte, després de 30-40 anys de lluita, no? Respecte a la precarietat, és una lluita contínua. No només al País Valencià, sinó a totes les autonomies, sí que n'hi ha algunes que no estan en la mateixa situació com poden ser Catalunya, no? Que sempre va per davant una mica, però és un sector que tot el que hem aconseguit, no només el nostre, però bueno, jo parlo del nostre, tot el que hem aconseguit ha sigut una lluita persistent i contínua durant 30 anys. I continuem en aquesta lluita any rere any. El que passa que la part política sempre no ha tingut massa en compte la funció i el treball de bombers forestals. Sempre ens han considerat com un servei menor a consorcis de bombers que són de ciutat, per exemple. Ahí està, clar. Però és una evidència que portem ja des del 2000 o abans, bueno, en el 94 se va cremar tot això, no? És una evidència que necessitem uns serveis de bombers forestals completament professionals, uns serveis forestals completament amb el material necessari i amb uns sous dignes. Al País Valencià s'està cobrant 1.500 euros per treballar de bomber forestal. Per a mi és una vergonya, així de clar. I tenim camions que estan per retirar contínuament. Jo treballo a la unitat de Sant Mateu, el nostre camió cada 2x3 està en el taller i no n'hi ha reposició. I així contínuament tenim unitats sense cobrir de tot el personal, tenim totes aquestes mancances. I no és perquè la part política no ho sap, perquè nosaltres fem manifestacions, parlem amb ells de forma contínua, però, com tot, això va de diners. Això va primer de consciència. Ara mateix tenim una part política, estava Vox i el PP, que això era vergonyós, no? Perquè ja se'n reien completament de l'emergència climàtica i de la situació de la muntanya, però és que el PP s'ha pujat al carro de negar l'emergència climàtica. O per una banda diu una cosa i per altra fa altra. I el que ens fa falta és inversió directament, tant en els serveis d'extinció com en la prevenció, perquè podem ser molts bombers, però n'hi ha situacions en les que si no n'hi ha prevenció no anem a poder treballar. Seria algo imparable, conforme hem vist aquest estiu, durant tot aquest estiu. La gent ha de ser conscient que tenim una massa forestal enorme, que no se treu profit de la massa forestal perquè avui en dia econòmicament no és viable i que ahí és on ha d'actuar l'administració pública. Està tot escrit, han de posar diners i actuar per a poder compartimentar certes zones de risc i treballar en la zona interfaz urbano-forestal, que és la part municipis i el bosc, per a que els problemes no siguin de seguretat, que és el que tenim avui en dia.
Sí que s'ha vist als carrers últimament que esteu eixint els bombers a protestar pràcticament per dignificar la vostra feina. Què s'hauria de fer des d'allà per a que es dignifique l'ofici de bomber forestal? Sí, a veure, l'ofici de bomber forestal el que s'ha de fer és portar a cap les promeses que se'ns han fet i els acords que hem tingut amb el president de la Generalitat. Porta un any i mig mentint sobre coses que hem acordat i diu que estan ja operatives, i és una completa mentida. Nosaltres vam exposar-li certs punts per a la millora tant dels drets laborals dels professionals de bombers forestals com per a millorar el servei a la ciutadania, i de moment no s'han realitzat. Portem un any i mig, portem, com he dit abans, 30-40 anys lluitant, però portem un any i mig de promeses que no s'han portat a cap. Què hem demanat? Hem demanat un conveni col·lectiu unificat per a tot el servei de bombers forestals, perquè ara mateix tenim 4 convenis col·lectius, no n'hi ha forma d'aclarir-nos. Hem demanat un tercer torn, que vol dir que ara treballen 2 torns per unitat. Un tercer torn faria que estiguin 24 hores disponibles i que quan hi ha una gran emergència, a partir del tercer dia no se vinga a baixar el servei, que és el que passa avui en dia. No tenim suficient personal. Estem demanant també que se pague com toca als bombers forestals i que se'ns doni formació i material adequat per a treballar. I a part, després, que la Generalitat d'una vegada agafa el comandament del servei de bombers forestals, que és autonòmic, però la part operativa la té, diguem-ne, com subrogada als consorcis de bombers de cada província, i és una qüestió que està demostradíssim que no funciona. Ahí està. Clar, si heu fet propostes i el propi president de la Generalitat ho sap, però no ho posen en marxa, al final passa el que passa, no? Venint d'una situació com ha sigut la d'Anna, que s'ha vist completament com han rebentat totes les costures, no només del servei de bombers forestals, sinó de tots els serveis d'emergències, s'estan queixant i en raó, i a més, passat 10 mesos d'aquesta situació no ha canviat absolutament res. Estan dedicats a aquesta part política a altres coses, com a rentar la seva imatge, però és que el problema és que tenim un octubre altra vegada ahir, tenim possibilitats d'anar altra vegada ahir, i en els incendis forestals exactament el mateix. Hem tingut sort enguany. L'any que ve, no només a l'estiu, és que ara tenim els grans incendis, han sigut al març, han sigut al setembre, tenim un problema de gestió de les emergències. No poden estar continuant tirant balons fora perquè li repercutirà a la gent. Nosaltres arribem on arribem, som treballadors i treballadores i farem tot el possible, però no som superherois. O sigui que... Clar, al final sou persones, no sou màquines, com el que dius dels 3 torns, és que està clar, si al final un incendi demana tanta intensitat, és que al final un equip humà al final se va saturar i no va poder donar la talla per a poder cobrir les necessitats que requereix un incendi. Sí, és que en 2 torns directament, quan passa el segon dia, el descans necessari de les unitats que han estat treballant, el que fa és que hi ha unitats que no poden anar a treballar ja, i aleshores comença a reduir-se el nombre d'unitats que poden anar a treballar a un incendi. Si tu tens a disposició 10 unitats i el tercer o quart dia tens a disposició 5 unitats, doncs tens un problema ben gros, i és el que passa actualment. Per això ja li ho hem remarcat diverses vegades, que és el canvi de model que s'ha de realitzar i que ens prenguen seriosament, que l'emergència climàtica és una cosa molt seriosa, que s'ho prenguen seriosament i deixen de tirar balons fora. Ahí està. Cada vegada tenim estius més calorosos i més llargs i a la vegada muntanyes plenes de combustible. En aquesta combinació de calor extrema i ones de calor també desorbitades, és el canvi climàtic i la mala gestió forestal la combinació perfecta per als grans incendis? Totalment, és la combinació perfecta. Si tenim el problema dels incendis forestals a l'estat espanyol, a la península ibèrica, ve associat a l'abandonament rural. És el que s'ha de tindre en compte. Tot el que veiem avui en dia, que és bosc, o gran part del que veiem avui en dia bosc, fa 40 anys estava completament pelat. La gent obtenia profit tant de productes de la muntanya com n'hi havia camp. O sigui, nosaltres qualsevol incendi que anem i que se crema, el que veiem són bancals, són ribassos. En les muntanyes més perdudes que podeu imaginar se treballava antigament. Este és el problema, és un canvi de model. Avui en dia s'abandona completament la muntanya perquè no n'hi ha profit i el bosc ha anat guanyant el seu lloc que n'hi havia abans. Això no té per què ser un problema, no té per què ser un problema si n'hi ha una gestió forestal després, però el problema és que no n'hi ha. I després,
un afegit és que tenim una emergència climàtica i un canvi climàtic que el que fa és que quan se'ns genera un incendi, la humitat relativa que tenim en la vegetació està baix mínims, això genera una propagació molt més ràpida i el problema és que se fan incendis d'una magnitud tan gran que nosaltres directament no podem treballar en l'extinció, ni en avions, ni en personal de terra, ni res. Directament ens hem de retirar per a trobar el moment oportú en el que puguem treballar. Això se diu finestra d'oportunitat. N'hi ha diferents paràmetres que quan no hi ha una finestra d'oportunitat nosaltres directament no podem treballar. O sigui, no es pot entrar allà. No se pot entrar directament. O sigui, n'hi ha formes de treballar de forma indirecta, com fer contrafocs, però en determinades situacions també és molt perillós, per tant no podem treballar. Sumem una gran massa forestal i unes condicions cada vegada més adverses i uns incendis que generen inclús la seva meteorologia, és un perill per a nosaltres, tenim una combinació perfecta per al desastre que és el que estem vivint. Per tant, el negacionisme del canvi climàtic i el donar més diners a apagar el foc que fer la prevenció ens condueix al col·lapse dels nostres boscos i del nostre territori, al final. Totalment, sí. El que passa que evidentment és un problema, és una situació complexa. N'hi ha partits polítics que volen vendre una qüestió senzilla, no? Com Vox, no? Limpiar montes i reforestar. No tenen així clar i ras, no tenen ni puta idea de res. O sí que tenen idea, però el que volen és enviar un missatge molt senzill perquè la penya, sí, a limpiar bosques, i que los presos limpien bosques. No sabeu ni el que dieu. Però és una forma de dir les coses molt senzilla per tindre likes i perquè la gent que no pensa massa doni un vot. Però la situació és molt complexa i en la muntanya s'ha de fer gestió forestal. Com us comentava abans, tenim un 56% del territori valencià que és terreny forestal i d'aquest 56 tenim un 52% que és privat. La gestió és molt complicada perquè tenim part pública i part privada. Els sistemes de gestió estan inventats i n'hi ha alternatives, el que passa que s'han de portar a terme. De moment no s'està fent com toca i de moment continuem tenint la situació greu que tenim i això no són polítiques a curt termini, són polítiques a curt, a mitjà i a llarg termini. I bueno, el que passa que els canvis de govern i les eleccions també dificulten aquestes polítiques a llarg termini, però el problema està així i ho patirà la gent. Al final qui ho pateix és la gent que està a peu, la gent de peu. Sí, totalment, ho hem vist completament en la Dana. La gent s'ha ofegat ja per la indecència de la política del Partit Popular que continuem mentint que hem viscut. Però a part perquè tenim un problema d'ordenació del territori. O sigui, bàsicament és això. I tant en ordenació del territori i de gestió forestal com en la Dana d'ordenació del territori de construir en zones que no s'havien de construir, tenien un període de recurrència i d'inundació molt gran, però en l'emergència climàtica el que està passant és que això s'accentua moltíssim i bueno, només n'hi ha que anar a les zones que s'han inundat que la gent està literalment caga. Jo tinc molts amics d'allí, estan cagats perquè no ha canviat res. Ahí està. I imagine que el mateix per a la gent que visca ara a prop de masses forestals, a la millor per a ara no s'ha cremat la seva zona que està a prop d'un bosc, però potser l'estiu que ve li toca a ells. Imagina que igual que en la Dana la gent estarà cagada. Totes les zones forestals del País Valencià tenen números per a cremar i de fet cremaran un dia o altre. La qüestió és com cremen. No és el mateix tindre un incendi de 30 hectàrees que tindre un incendi de milers d'hectàrees. Ahí és on hem d'actuar, però la gent que viu a l'entorn rural crec que ho saben, però bueno, han de ser molt més conscients de que si no s'actua el que continue dient, o sigui, no és un problema només mediambiental, és un problema de seguretat pública en els municipis que estan a l'entorn rural, pública i d'economia i de tots els tercers factors. Al final els més putejats són els de l'entorn rural, sí, en quasi tots els aspectes. Sí, són pocs vots els que n'hi ha així i no són els mateixos que n'hi ha en zones urbanes o periurbanes, evidentment, i bueno, la inversió és molt més diferent. Però bueno, si volem tindre uns boscos i uns municipis que també mereixen la protecció de l'administració, s'ha d'actuar directament en ells. Ahí està. Anem a parlar un poc de les administracions. Fa anys que es parla de prevenció i plans de gestió,
però els incendis creixen rere any i, Miquel, sabem que apagar un foc costa 6 vegades més que prevenir-lo. Malgrat això, veiem que cada any les inversions en prevenció cauen en picat. I a més, quan finalment hi ha voluntat de fer la prevenció, la legislació posa traves, molta burocràcia per a prendre accions bàsiques com tallafocs o cremes prescrites. Aleshores, per què creus que les administracions continuen apostant per aquesta estratègia tan ineficient? Sí, a veure, la inversió en extinció és necessària, però està vist i està clar que s'ha de fer una inversió molt més gran en prevenció. Què passa? Que ven molt més fer una inversió en extinció, la foto de la campanya d'incendis forestals, no? Del polític de torn, vinga camions, vinga tal, això ven molt més que tindre a gent treballant en la muntanya durant tot l'any, que a més genera una economia en els pobles que és molt necessària. L'administració li ha de pegar la volta i ha de mantindre l'extinció, però treballar molt més la prevenció, o treballar alguna cosa en prevenció, que avui en dia se fa molt poc, no? Això li han de pegar la volta. L'administració posa traves per al treball en prevenció, jo en això discrepo, n'hi ha unes lleis molt clares i realment se pot treballar en la prevenció. Quin és el problema? Que no és un problema, però què passa? Que està regulat. Abans no estava regulat i, evidentment, n'hi ha que demanar autorització a l'administració i de més. Podem entrar a criticar que siga més farragós o que se tarde més en obtindre una autorització o no, o que n'hi ha determinada gent que li costa fer eixa demanda per fer neteja de bosc. Però, en la muntanya se pot fer prevenció. El que tenim de bosc no està així perquè no els han deixat, eixa gran massa forestal no està així perquè no els han deixat fer prevenció, directament perquè la gent ho ha abandonat i no treu profit, però prevenció se pot fer. El que passa és que l'administració ha de donar una espenta per a que això... Com incentivar d'alguna manera. Clar, perquè això se realitzi, perquè si jo que tinc tota aquesta muntanya d'aquí, que és un pinar gegant, però jo d'ahir no trec cap profit, no és que no trec cap profit, és que si hauria de fer alguna gestió alguna gestió forestal, com eliminar peus i tal, això me costa un diner. Jo me vaig a gastar un diners d'una cosa que no vaig a treure profit, que igual no tinc tan pocs recursos econòmics. Això és el cercle viciós i al final què passa? Que s'abandona directament. I quina solució creus que es podria plantejar sobre aquests temes? A lo millor, si les masses forestals públiques ja no es gestionen o es gestionen molt poc per la prevenció, quina solució podríem posar des d'ací, parlant així, per a les parcel·les privades? O sigui, creus que hi ha alguna alternativa? Hi ha un llibre que vaig llegir fa molt de temps, ara no me'n recordo l'autor, se diu El bosc protector. Crec que no sé, a mi me va agradar el llibre. L'autor viu a València, no sé si és valencià, però crec que era algerià, però ha nascut així o ha nascut així, s'ha criat així. I planteja una opció a una gestió de les zones, de les parcel·les privades de bosc a través de la introducció de l'administració amb incentius i per a obtindre un profit que genere, primer, una activitat econòmica, al mateix temps una gestió forestal i un canvi de model. Què passa? Les administracions no s'han posat allò i és complicat. De totes formes, el problema de la gestió és té molts punts, o sigui, des de mantindre l'agricultura que tenim per a que no se continuï fent el bosc tan gran i tinguem un paisatge en mosaic, des d'incentivar des de l'administració que se puguen fer neteges de bosc o se puga gestionar de la forma adient que se considera des de l'administració del bosc, des de l'actuació en zones estratègiques de l'administració, tant en muntanyes com en zones d'interfàs urbano-forestal, la prevenció des de bombers forestals. Nosaltres fem cremes prescrites. Cremes prescrites vol dir reduir la biomassa de grans zones de bosc. Ens trobem una dificultat a l'hora dels permisos perquè sempre és complicat. Actuen diferents conselleries i entre una conselleria d'emergència pot tindre la bona intenció, la de medi ambient li costa més, és un poquet unificar criteris i començar a donar un bo de confiança a tot aquest tipus de gestió. O sigui, seria com
fer una sintropia entre, per exemple, tenim una parcel·la privada i sabem que pot ser un focó de possible incendi, no? Seria fer sintropia entre l'administració pública i aquesta parcel·la privada, el que has dit, no? Uns incentius que porten una retribució econòmica i al final benefici no sols per a aquesta parcel·la privada, sinó per a tota l'ecologia de l'entorn. Sí, sí, es genera un sistema econòmic que repercutisca a tot, tant al medi ambient i a la seguretat com a la part econòmica. També s'ha de dir que no se pot gestionar o netejar, que diuen, tot el bosc, o sigui, n'hi ha diferents concepcions i no se pot pensar el bosc només d'una forma utilitarista o de risc. Jo com a bomber forestal puc dir, sí, bueno, la millor forma de gestionar el bosc és reduir la biomassa a tope perquè no hi hagi risc, però és que el bosc és un ent viu, ahí n'hi ha animals, n'hi ha éssers vius i és un ecosistema. Tampoc se pot fer a matar-ras a tot ni se pot gestionar el bosc com si siguera un jardí. O sigui, n'hi ha determinades zones en les que s'ha d'actuar, però n'hi ha altres que les actuacions han de ser diferents. Què creus que caldria canviar de manera urgent perquè la prevenció siga d'una vegada per totes realment efectiva? Això és el de sempre, diners. Fan falta diners. I les idees estan, fan falta diners i gent tècnica i que li facin cas que pot aportar molt bones idees, que no siguin decisions, això, moltes vegades troben decisions polítiques que són pràcticament fum, però queden molt bé per la foto i queden molt bé per la propaganda. Però està ple de gent que sap com s'ha de gestionar tot això. Ferran Dalmau és un exemple al País Valencià i molta altra gent tècnica i que treballa en parcs naturals o que treballa en l'administració o en el privat, que sap com s'ha de fer tota aquesta gestió. Fa falta pasta i fa falta que agafen a la gent que sap per a fer una estratègia de gestió forestal de les muntanyes i dels boscos del País Valencià. Que no posin un torero a gestionar al cap d'un incendi, no? Sí, o sigui, és que sona ridícul. La gent, perquè és que no s'ha assegut en la penya de Vox que portava la conselleria dels bombers forestals quan estaven governant, perquè no ha estat amb ells, però és ridícul. Eren ridículs. I la gent li continua donant vots a gent que no té ni idea de res, però és que no tenen ni idea de res, és que no volen treballar directament. Per sort, aquesta gent va desaparèixer. El que tenim ara, no és tan dantesc com el que teníem abans, però també que és molt més millorable. Sí. Miquel, al carrer molta gent comenta que darrere dels incendis podria haver interessos econòmics des de requalificacions de sòl fins a projectes energètics o urbanístics. Encara que molts experts i verificadors ho posen en dubte, la sospita continua present. Des de la teva experiència al bosc i parlant amb companys, quin és el teu punt de vista personal sobre això? Sí, a nivell d'experiència no, perquè tampoc estem nosaltres després dels incendis, si no ha passat en el meu entorn, sinó una cosa que jo hagi pogut comprovar, però a través de les lleis està ben clar que zona forestal que s'ha cremat durant 30 anys no se pot construir, ni se pot fer cap projecte urbanístic, ni se poden fer qüestions com energies renovables, a no ser que a través de la comunitat autònoma se pugui declarar com interès general. Però encara així és molt complicat. Crec que s'ha de desestimar aquesta intencionalitat per a aquest tipus de projectes avui en dia. El que passa que en incendis després n'hi ha moltes altres motivacions i cada persona, perquè no són piròmans patològics que tenen aquesta problemàtica, n'hi ha gent que té certes motivacions, s'ha vist a Lleó, com històries per a la cacera o coses així. De totes formes, s'ha de fer un treball, així al País Valencià crec que s'ha treballat molt durant anys, no està passant com passa a zones del nord, que encara tenen aquest costum de cremar de forma insistent, ja siga per ramaderia o siga per altres qüestions, i s'ha de fer un treball pedagògic i un treball
pues això, de sancions i de més per a canviar el model. Aquí al País Valencià sí que és cert que se va pegar molta canya en aquest sentit, que el tema de les cremes i de més està molt regulat i la gent sap com funciona, excepte algun cas pues, que... Sap que pot caure sí, la alguna gent ho sap denúncia bonica. Sí, la gent ho sap perfectament. I ja no només per això, perquè la gent s'estima el seu entorn i no vol que creme. El que passa n'hi ha vegades pues, que n'hi ha gent que per negligència, perquè no ha calculat bé i tal, pues, passen problemes. Però bueno, de normal està prou regulat i els motius personals econòmics no els veig que estiguen darrere d'incendis. Vale. Creus que cap multinacional o cap amic de a saber qui pugui estar darrere inclús d'alguns incendis, que és el que s'ha comentat? No t'ho puc certificar perquè casos poden haver milers, però jo no és el que percep en els incendis forestals del País Valencià en els que treballa. Així els incendis, la major part dels incendis, un 65% dels incendis forestals al País Valencià, segons les dades de Conselleria, estan relacionats amb un factor humà. Però aquest factor humà no vol dir que n'hi hagi una intencionalitat per un guany econòmic. Pues són negligències. Negligències vol dir pues, que un dia que no toca una màquina està treballant i una purna pega foc, o que alguna persona s'ha descuidat i se li ha anat una crema i no tocava, o coses així, o motivacions pues, vàries, però normalment no n'hi ha una intencionalitat econòmica darrere, el que jo he vist. Tampoc sé completament tots els casos perquè n'hi ha tants casos com incendis, però no intencionalitats econòmiques no les veig jo. Esperem que no, I com a motivació. De totes formes, després d'aquests incendis, el temps dirà de quina manera s'utilitza això. Sí, evidentment el temps ens dirà si n'hi ha hagut o no n'hi ha hagut, però jo ho dubte, però bueno, el temps ens dirà si n'hi ha hagut interès econòmic o no. Jo crec que no, però bé. Vale. Miquel, sabem que hi ha eines clau com el pastoreig, fer tallafocs, cremes prescrites o tindre plantilles de bombers forestals estables i amb recursos suficients. Des de la teva experiència al terreny, quines d'aquestes mesures consideres més urgents i realistes per a reduir el risc dels incendis des de ja? Sí, a veure, les solucions del sistema són molt polièdriques, no podem donar una solució simple, però evidentment des de ja, torno a repetir, el que ha de fer l'administració és invertir en prevenció. Invertir en prevenció és posar diners per a fer estratègies de reducció del perill en zones interfàs urbano-forestal, o sigui, entre municipis i el bosc. A partir d'ahí, el mateix, infraestructures per a que puguem accedir al bosc quan tenim un incendi forestal. Inversió en mitjans d'extinció d'incendis forestals. I n'hi ha fórmules també que generen una economia que l'administració les pot implementar, com crear unitats de mitigació de riscos o pues això, del que parlem, de prevenció, en les que s'actuen de forma selectiva en determinades zones per a reduir biomassa, per exemple. El que parlàvem de les cremes prescrites, que són fàcils de realitzar perquè tenen un servei de bombers forestals que sap com fer-les. Simplement se li ha de donar permís en els moments adients, quan hi ha finestra d'oportunitat per a treballar aquestes condicions en les que nosaltres puguem reduir la biomassa. Després, torne a dir, o sigui, la situació del bosc està relacionada en un canvi de model social i econòmic. Pues el que s'ha de fer, o se podria fer, és intentar generar el sistema que millore este sistema econòmic en les zones rurals, que se mantinga l'agricultura, inclús que se pugui recuperar i que se faça una economia en el bosc que tenim o en part del bosc que tenim, que se pugui treure profit i que se puguen tocar diferents masses forestals, sobretot en les zones privades, i se pugui gestionar totes aquestes zones. Evidentment, torno a dir, no serà en tot el bosc, perquè no podem veure el bosc d'una forma utilitarista únicament, però sí en les zones que se genera més risc. Al final també una eina clau que havíem parlat és el pastoreig. Tu creus que això de la ramaderia en extensiu és una eina que no entra dins dels plans? Creus que es pot donar per perdut? Perquè molta gent potser ja no troba incentiu en això.
Clar, pot ser una de les opcions que sume a aquesta prevenció d'incendis forestals, però el que parlem, econòmicament ha de ser viable, perquè si no ningú entra Claro. a perdre el seu capital i el seu temps si no vas a treure profit. Pues, tant el que és el tema dels ramats tant de vaques, aquí a prop tenim a Morellà i n'hi ha vaques en extensiu, no? Tant el rama de vaques, d'ovelles, de cabres, inclús subvencions que ja se fan, no? Subvencions en rames de cabres per a reduir biomassa, pues, enfortir aquest sistema per a que se mantinguen zones desprovistes de vegetació. Allà la clau seria, pot ser, incentivar, no sé si, crec que d'alguna manera ja estan incentivats per mitjans d'algunes ajudes, no sé si europees o nacionals, però igual incentivar encara més a este model. Sí, això ja se fa, o sigui, hi ha ajudes per a prevenció d'incendis forestals en ramats i has d'estar 24/7 pendent del teu rama d'ovelles, doncs la gent s'estima més anar a treballar a una fàbrica o qualsevol lloc i guanyar 1.300 euros. És complicat. una llàstima. Per tant, l'administració sí que pot invertir en això. Almenys en la gent que encara manté o que se vol dedicar, perquè hi ha molta gent que se forma a això, però no té recursos per a poder començar a tindre una explotació. Ara mateix a Espanya s'enfronta a una desertificació creixent. Cada vegada tenim estius més llargs, ones de calor més extremes i incendis més intensos que arrasen milers d'hectàrees. Quasi 400.000 hectàrees en Espanya i quasi 1 milió d'hectàrees en tota Europa. Els científics avisen, si no canviem ara en unes dècades, el nostre territori podria transformar-se en irreconeixible i un paisatge sec. Estem davant d'una emergència climàtica real, com ja hem parlat abans. Miquel, des de la teva experiència front al foc, què creus que ens espera d'ací 10 o 20 anys si no actuem? Bueno, els models ja estan ahí, però no de fa 5 anys, estan de fa molt de temps, no? I els avisos, de fet, s'han quedat curts, veient com estan produint-se totes aquestes emergències que ens trobem, tant d'incendis forestals com de pluges, com de qualsevol altra cosa. Tenim un futur poc esperançador respecte a pues, el que parles, no? De desertificació, d'emergències i de més. S'ha d'afrontar primerament i conscienciar a la gent, sobretot des de ja, sense enmerdar este debat que està molt clar per la ciència de l'emergència climàtica que tenim. Això és el primer. La població crec que té altra responsabilitat, que és no votar a gent que realment està en contra d'acceptar la realitat de l'emergència climàtica que tenim, perquè crec que la gent ha de ser conscient que ho patirà, i sobretot quan més pobres som, més ho patirem. L'emergència climàtica no només és una qüestió mediambiental, està relacionada també en una qüestió socioeconòmica. I totes aquestes qüestions les pateixen més la gent pobra que la gent que té recursos, encara que ens afecti a tots, no? Evidentment. La lluita de classes que es parla, no? Al final. Evidentment és una lluita de classes en aquest sentit i està repercutit en això. Per tant, el primer que s'ha de fer és votar i tindre governants que se prenguen seriosament aquesta emergència climàtica. A partir d'ahí, actuar per a que aquesta emergència climàtica, que la tenim i la tindrem, tingui unes conseqüències menors. S'està fent a dia d'avui? Doncs no, evidentment no s'està fent a dia d'avui perquè n'hi ha uns interessos econòmics dels poderosos que tenen pasta que el que volen és continuar explotant al màxim per treure ells diners i la resta ja s'apanyaran. S'ha de ser conscient i s'ha de ser responsable en totes les accions i totes les qüestions que repercuteixen tant a nivell individual com a nivell col·lectiu. Això no vol dir tornar a la caverna, però vol dir ser conseqüents per a que aquests problemes se minimitzen. Al final no és algo que pensem que està per vindre, és algo que estem patint ja, aquesta emergència climàtica. Sí. Ja ho hem vist en la Dana i ho hem vist aquest estiu en tots els incendis que ha hagut. Això se porta patint ja de fa molts anys, el que passa que semblava que així no ho estàvem veient de forma tan intensa, però ara ho estem veient de forma intensa i això va anar a més. El que parlaves o preguntaves abans, no? El tema de la Mediterrània i el tema de la península ibèrica és un focus molt important de repercussió del canvi climàtic, això ho diuen la ciència de forma contínua.
estem en el focus del canvi climàtic, ens va pegar hòsties com ens està pegant ja i de forma molt més greu. Pues si no ho fem nosaltres no sé qui ho farà, la veritat. I bueno, s'han de repensar, com dic, de forma individual. Tots tenim responsabilitat, evidentment, qui més poder i més diners té, més responsabilitat té. Però bueno, dins del nostre àmbit també tenim responsabilitat i hem d'actuar en conseqüència. Jo no tinc fills, però tinc molts amics que tenen fills i jo me preocupe pels seus fills. Dic, què serà d'aquestes criatures d'ací, què serà de nosaltres? Però és que aquesta gent viurà molts més anys que nosaltres. Ja veurem el sistema en el que se troben i com evoluciona aquesta situació. Jo crec que és preocupant, però... És molt preocupant, sí. Aquí el que parlem, al final, ho patirem la gent del poble i entre nosaltres ens ajudarem, com ja hem vist que passa. I els altres a rentar-se les mans i a replegar benefici. Jo porto anys d'ansietat ambiental. Evidentment he de desconnectar perquè si no me tornaria boig, no? I he de veure la part bona, més. Jo a més he estudiat la llicenciatura de Ciències Ambientals i bueno, pues he tractat molt aquest tema, no? Però és que és per a tindre certa temor i ansietat ambiental, perquè veus que bueno, s'ha de focalitzar en coses que estem millorant i que n'hi ha esperança, perquè no podem només quedar-nos en el roïn, però anem tard, molt tard. Quin missatge enviaries a totes aquelles persones que potser encara no són conscients del que realment està en xoc? Bueno, el missatge que crec que li ha d'arribar a la gent és que s'informen sobretot per la ciència i per tota aquesta gent que no porta estudiant el sistema climàtic 5, 10 anys o 20, que porta moltíssimes dècades estudiant això i n'hi ha registres, bueno, moltíssimes dècades no, se fan estudis ambientals de milers d'anys a través de mostres que se trauen tant del sol com de qualsevol altre material, no? Que ens diuen com ha evolucionat i com ha canviat el sistema. El primer que s'ha de fer és tindre en compte a la informació veraç i no tots aquests carronyaires que n'hi ha que ens volen vendre altra situació que no és real. Això és el primer. I el segon és actuar. Necessitem gent que actue i amb esperança. Necessitem que siga el moment de l'esperança, no quedar-nos en la part roïna. Sabem el que va passar i el rotllo catastrofista ja l'hem vist i al final el que fa és que la gent desconnecte un poc, no? Com va passar aquesta catàstrofe ja passa. Pues no, hem de focalitzar-ho des de l'esperança. I des de l'esperança és que tenim un repte que de forma unificada i pel bé comú podem canviar la situació i crec que això és una cosa molt potent. Quan la gent s'ajunta pot canviar la situació i crec que és un missatge d'esperança que s'ha d'exposar i que pot ser molt positiu i podem canviar les coses. Sempre podem canviar les coses. Molt bé, Miquel, moltes gràcies. A vosaltres. Podria acabar dient que el futur dels nostres boscos no depèn sols dels bombers, sinó que depèn també de nosaltres i que hem d'actuar abans que sigui massa tard, bla. Però la realitat és que el poble no té el timó complet per a canviar el rumb. El tenen la classe política, els lobbies i les multinacionals que s'aprofiten de nosaltres i del nostre entorn. Pot ser aquestes catàstrofes que estem vivint i que han deixat al descobert la seva incapacitat siguin el colp de realitat que ens feia falta per alçar el cap, exigir-los responsabilitats i recordar-los que la terra no és seua, és de tots nosaltres. El futur sol ser verd i viu si els que tenen el poder deixen d'aprofitar-se'n i comencen a protegir allò que realment importa. Si vols sumar-te a aquesta lluita, comparteix aquest vídeo i fes-te sentir. Junts podem encendre una altra flama, la flama de l'esperança. Ja saps, estima la teua terra, parla valencià i visca Palestina lliure.